L'home sofà vagarà eternament sol. L'home telèfon vagarà per tota la terra. El present serà retransmès i passat. L'emoció dependrà del capítol 211. Els somnis procediran de la factoria de la borsa. L'home avió no farà ja cap més viatge. El boig serà normalitzat. El món feliç serà una píndola groga. L'home s'incomunicarà per comunicació. A la dona la prenyarà un xic d'eteri. Els fills naixeran per e-mail. La família serà una imatge hologràfica. Desapareixeran les místiques caixes d'arengades. Mai més es menjarà una altra coca de recapte. Si hagués tingut un fill, ara no faria cap missa. Ans, tindria el meu fill amorrat al meu mugró, fins que s'inflés tant que se rebentés. Siderà el paparra de la llet materna. Però jo, la puça eixorca, el poll revingut, aixeco la meua trompeta xiuladora i crido a Déu, la idea de Déu. Vaig parir un imbècil, un ingenu. Jo el vaig fer a les meues entranyes. El vaig parir en un món d'escurçons, en un món de rates empastades i pudents. Si pogués, me'l tornaria a ficar dins. L'empenyaria com un tampó cap a les entranyes, com un farcit de carn cap a dins del pollastre. Vaig parir-lo, sí, però he de veure patir així aquest innocent. He de veure com és maltractat pels porcs. He de sentir com li diuen boig als necis. He de topar amb la rialleta nauseabunda dels anormals que el jutgen. I vosaltres, ardentes bagasses, que busqueu un amor que us rendinyi, patètiques ingènues del colibrí romàntic, deuen estar bastant tip dels vostres precs. I us envia aquesta maledicció. Agres donzelles. Per cada 2 homes dolents que trobeu, en trobareu 3 de pitjors. Apreneu dels animals. Apreneu-ne, Parropegeu calents rere la coloma, o grunyiu engrescadors com porcs en llom de truja. Però sobretot, apreneu de les gosses. Aneu pixant pel carrer pixarradetes per tal que ells us les olorin, o cagueu-vos en una cantonada per tal que un mascle us llepi la deposició. I correu de felicitat sense la merda al ventre. A l'amor caní, l'amor caní. Aixequeu els culs de les cadires! Fills de la gran truja! Aixequeu els cossos dels sofàs, cabrons endormiscats! I si no podeu perquè esteu sobrealimentats de vitamines, camineu amb el sofà pagat al cul, rambos de la migdiada, com un cargol, acabronats, com un cargol, carregueu la casa! Mare nostra que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Natural, la criatura, vingui a nosaltres el vostre crit, el vostre amor, la vostra força, faci la vostra voluntat, el nostre voluntat. Senyor, accepta l'horror miraculós d'aquesta cassoleta. Senyor, accepta el canibalisme vitalista d'aquesta cassoleta. Mandíbula, comporta't. Mastega, ensaliva. Estómac, budells. Rebeu aquesta cassoleta. Una miqueta. Silenci, estripa una nota. La missa esdevé silenci. El silenci esdevé missa. Anem. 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 A fora.